L'estiu és sinònim de temps lliure i diversió, sobretot per als més joves. A la Garrotxa, durant el mes de juliol, el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa, conjuntament amb els ajuntaments de les Preses, Santa Pau, Olot, Sant Feliu de Pallerols, la Vall d'en Bas, Riudaura, la Vall de Bianya, Sant Jaume de Llierca, Castellfollit de la Roca, Maià de Montcal, les Planes d'Hostoles i Tortellà, organitzen dues activitats que cada edició tenen més acceptació entre els joves: les brigades d'estiu i els casals. Ens trobem a l'equador d'aquestes activitats i el balanç fins al moment és molt positiu. En el cas de les brigades de joves voluntaris d'estiu, el compromís dels joves està sent molt alt i les activitats que es desenvolupen estan aportant als participants educació en valors, a més de beneficis per als seus municipis. Netegem la piscina, els vestidors, ajudem a regar i ajudem a la noia que, bueno, que s'encarrega sempre de la piscina. I per no quedar-nos a l'estiu a casa sense fer res, ens vam apuntar i així tenim els matins ocupats i a canvi anem a PortAventura. El Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa coordina les activitats que duen a terme els 215 brigadistes a tota la comarca. Les brigades de voluntaris d'estiu van néixer amb l'objectiu d'omplir un buit existent en la relació a l'oferta d'activitats d'estiu per a joves d'entre 14 i 16 anys que per la seva edat no poden accedir al mercat laboral i són massa grans per a les activitats com els casals d'estiu. Acompanyament a gent gran, suport a monitors, suport en treballs de manteniment de zones públiques són només algunes de les tasques que realitzen els joves voluntaris, però sobretot l'objectiu d'aquests programes és el de viure durant un mes una experiència enriquidora i formativa, diferent i divertida. Així ho valora Núria Riera, tècnica de joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa. La valoració és molt positiva perquè aquest any afegim tres municipis nous al projecte: Maià de Montcal, les Planes d'Hostoles i Tortellà. I bé, la valoració a dia d'avui, les reunions de seguiment que s'han anat fent, el contacte continu que estem els joves, estan satisfets, estan contents, els agrada bastant el servei que estan fent. Els responsables municipals estan també molt satisfets del que aporten els brigadistes dels seus municipis, però van més enllà i valoren molt positivament el vincle que, gràcies a les brigades, es crea entre el jove i el seu municipi. Jo penso que valoren molt, doncs, el fet de que el poble estigui net i que estigui cuidat i que penso que és una manera de que se'n faci la idea, no?, de les necessitats que hi ha al poble. A més de les brigades d'estiu, els més petits continuen tenint a la Garrotxa el marc ideal per viure uns casals d'estiu envoltats de natura. Aquest any, els casals mancomunats que gestiona el Consell Comarcal de la Garrotxa ja són 5. Els de Sant Feliu de Pallerols, Castellfollit de la Roca i Sant Jaume de Llierca, i s'estrenen dos municipis, les Planes d'Hostoles i Tortellà. En Rafael Domínguez, alcalde de Tortellà, ens explica com valora l'experiència després de seguir el seu funcionament. Penseu que aquest any s'han apuntat 40 nens, per nosaltres un èxit rotund, o sigui, increïble. Inclús hi ha nanos que estaven apuntats per una setmana i s'han augmentat les setmanes que volen estar amb nosaltres. Molt contents, les monitores perfectes, o sigui, no hem de dir res, tot al contrari. El nano està molt content, la valoració, com es fa setmanalment, tenim aquestes dades també nosaltres, que és important, perquè així sabem exactament cada setmana com va funcionant aquesta activitat, i la resposta que estem rebent és que els nanos estan molt contents i els monitors estan fent una feina que crec que és molt, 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 molt interessant. Cal destacar que en els últims anys el nombre de nens que participen als casals d'estiu s'ha duplicat, arribant en aquesta edició als 236, uns nens que gaudeixen d'un estiu ple d'activitats i diversió, amb monitors professionals i un programa coordinat dels ajuntaments i el Consell Comarcal de la Garrotxa. 2014 teníem al voltant de 100 inscrits i aquest any, de moment, per al que portem d'estiu, estem a uns 236 inscrits. Llavors, la idea és això, que municipis petits que no tenen potser l'organització per poder-lo oferir a través del Consell Comarcal, se'ls ofereix la possibilitat d'unir esforços i és una empresa que porta la gestió dels 5 casals als diferents municipis. La consellera de Joventut del Consell Comarcal, Marroca, mostra la seva satisfacció perquè la Garrotxa ofereixi un gran ventall d'activitats per a infants i joves que volen aprofitar l'estiu divertint-se i alhora aprenent. Són dos projectes en el qual valorem molt positivament, que al llarg del temps també han incrementat tant els casals com els pobles, les brigades, els seus participants, i això doncs, ens fa sentir que realment estem treballant bé amb el tema d'infància i joventut.